Perdó, bon dia novament. A veure si anem recuperant una mica a tothom i comencem de nou aquest últim bloc de la sessió de l'Espai Cid. Vale. Doncs vinga, si de cas comencem, malgrat que la majoria de vosaltres us heu mantingut pel que he vist més o menys a la reunió anterior o una part important, recordar-vos el que els he comentat als advocats a l'inici de la sessió. La voluntat és que avui sigui el primer dia de recuperar una mica aquest hàbit que havíem perdut de mantenir-nos més en contacte a nivell de poder veure'ns o de fer reunions tots plegats i de fer una mica de seguiment de la feina i de les problemàtiques i els dubtes que se'n genera a l'hora de treballar-hi per poder donar-vos, primer, per nosaltres captar la situació i, a més, poder donar-vos solució. Dit això, la realitat és que, si igual que amb els companys amb el tema advocats teníem dues o tres preguntes així més sobre la taula, més controlades i per traslladar i perquè servissin una mica per encetar i començar que algú pogués demanar, fer consultes i traspassar-nos dubtes. Amb vosaltres us trasllado una temàtica que ens arriba i a partir d'aquí us prego ens interpel·leu directament, que obriu foc sobre dubtes que tingueu perquè us puguem respondre a nosaltres directament. Però el que sí que ens arriba, i de diferents llocs en general, de vegades és la dificultat per vosaltres de fer aquest, només, diguem-ne, durant l'atenció, d'aconseguir fer, no, una mica el filtratge, el trasllat als advocats de les, no, de la gestió de les consultes o les trucades dels nostres usuaris, el com, no, com acabar gestionant aquest tema i saber quan podem, no, quan toca traslladar-les i quan ens haurien de quedar amb vosaltres mateixes o mateixos aquestes trucades i poder resoldre-les vosaltres. Sobre qüestions d'aquest tipus, que no sé si estan lligades o no a temes de manca de formació per la nostra part, des de Diputació, per manca d'informació dels casos a nivell de que tingueu contacte suficient amb els advocats, o per una altra qüestió. Jo, a part, lògicament, de volums de feina, que aquesta ja la dono per sentada i per davant en tots els casos o en la majoria dels casos. Dit això, el que sí que un dels temes que també ens hem posat sobre la taula a nivell d'això, des de Diputació, és la possibilitat de amb vosaltres, però a partir de les reunions aquestes de seguiment que anem fent i que ens treballem i que ens anem parlant, segons el que anem detectant, intentar fer alguna formació addicional, vale? Fer una mica de processos de formació contínua i de reciclatge per ajudar-vos en els diferents temes o parts del protocol d'actuació que hem d'anar seguint. En especial, sí que us avenço que una part del que sí que estem intentant fer, però que encara li trigarà una mica en què us ho puguem traslladar, és fer un petit model documental de tota aquella documentació que demanem que ens presentin els usuaris o que els hi fem signar, una mica controlada, ordenada, i sobretot perquè en molts casos, sobretot quan hi ha rotacions o quan a la part inicial es coneguin els documents què són, no? saber què és un document, que de vegades això no és tan fàcil d'atès a la problemàtica i al volum de models documentals diferents que arribem a tocar, i segons, de vegades, on hem de fixar els ulls, no? en quins camps són interessants, malgrat que no és la vostra feina preferentment, no? Però sí que sobretot en aquells casos d'urgència, no? Com detectar en algun document que podem estar davant d'un cas d'urgència
i que, per tant, haurien d'actuar-hi en conseqüència. És un tema que estem treballant, però que encara no ho tenim prou madur per fer-vos-ho arribar, però que esperem poder fer-lo en un termini prudencial. D'acord? I a part de les reunions aquestes i les temàtiques que ens anem parlant, doncs intentarem fer alguna formació a l'USO a nivell de formació contínua que us pugui ajudar en el desenvolupament de la feina. A partir d'aquí, realment, a veure, començo per una consulta, un comentari que ens ha traslladat la companya de Cardedeu, a veure que no el perdi ara en el xat, aquí, de Bàrbara, que ens ha fet un recordatori que de vegades també val a l'inversa des de la banda dels advocats, eh? Però ens ha traslladat un comentari que és veritat que som conscients, no? Perquè ella ens demana de vegades que el termini de designació dels advocats en el CIT és massa curt i que fora bo el poder mantenir-los en el temps. Aquesta és una realitat que som conscients, que s'ha anat ampliant poc a poc des de que vam començar-hi. Vam començar-hi en terminis anuals en els canvis i ara com a mínim són bianuals en cas que es portin a terme, que en molts casos o no es porten processos de nova selecció o es mantenen el personal que hi havia, però bueno, estem treballant-hi en aquest tema. De moment no us podem donar més resposta, que som conscients que nosaltres també estem d'acord en que és molt important poder mantenir-los a territori. Que quan més coneixement i més experiència i diguem-ne, quan ja s'ha familiaritzat amb el servei vostre, amb serveis d'habitatge o serveis socials, depenent d'on estigui el CIT, doncs amb el que s'ha de coordinar, no? Amb l'altre servei, amb el que s'ha de coordinar normalment, i a més hem aconseguit la confiança dels nostres usuaris, doncs de vegades ens toca canviar-ho. És una cosa que no ens agrada, que ara mateix és així, però no ens agrada, i en la que anem intentant treballant per solucionar-la o millorar-la, però ara mateix només us puc fer reconeixement de que és així. A la inversa, que és el que us comentava abans, també ens passa. De vegades, malauradament, vosaltres, una part, sou treballadores... I acabaré dient-ho tot en femení per economia de llenguatge, com soc economista, permeteu-me, però la majoria sou dones i llavors... amb vosaltres passa el mateix. Ens trobem que, malauradament, unes sou treballadores o funcionàries dels vostres ajuntaments o consells, però, altra part, malauradament, sou personal laboral temporal. Això a nosaltres ens genera el problema de que, quan vosaltres heu après a fer la feina, a sobre estem contents amb vosaltres. Us hem de dir adeu. A part de la part emocional, que ens afecta a tots, l'haver de dir adeu a algú amb el que hem compartit taula i moltes penes, sobretot en aquest tipus de casos que atenem, ¿vale? on la empatia fa molt. Malauradament, a més, ara sent egoista per la part laboral, parlem un coneixement i una capacitat de continuar millorant el servei perquè ens obliga a començar de zero, malgrat que la persona que pugui entrar en substitució de la que marxi sigui tan meravellosa o més com la que marxa i si estigui tan capacitada o més com la que marxa, que no sempre passa, però ni que passi, que també ens ho vull dir, que ni que passi, però és una pèrdua de capacitat de millorar, sinó que entrem en allò de bucles continus d'aprenentatge, no? Millora, i quan podíem donar el segon salt qualitatiu hem de començar. També és un tema que amb les vostres diferents cases també intentem traslladar i fer entendre, però no estan les nostres mans directes, malauradament, i de vegades per temes pressupostaris i meravelloses lleis de sostenibilitat econòmica i equilibri financer, tampoc dels propis municipis o consells. Però bueno, que sapigueu que som conscients, que a més estem encantats normalment de la feina de tothom, que no podem dir-ho el mateix. Com he comentat ja al començament abans, i Toni també ha reiterat, és que el servei al final funciona per vosaltres,
i per la vostra implicació i d'això no tenim ni cap punt a desdir-nos de què és la realitat i de què està funcionant així i que estem molt contents. Que ens agradaria que fos millor? Sí, però és el que tenim i sabem que això és gràcies a vosaltres i que aquesta part, per tant, no la volem perdre. Per tant, seguirem treballant en aquestes casuístiques, amb aquestes problemàtiques, intentant millorar-les tant per lo que ens traslladeu a nivell dels advocats, però que sapigueu que a l'inrevés, per a aquelles persones que esteu afectades, que també per la part vostra, però que no tenim nosaltres la solució a la mà. La voluntat, sí, la solució, malauradament no. A veure, després que... A veure, aprofito perquè veu que heu escrit per aquí un parell de cosetes. Vale. Perdoneu-me. Vale, aquí Martorell, Meritxell. Bon dia, Meritxell, que fa molt de temps que no ens parlem. Almenys ara m'escoltes perquè te fa dies que no contactem. Toni ens pregunta sobre la dificultat de recopilar la documentació dels usuaris, que els fan requeriments per aconseguir-la. Sí, jo en aquest cas, sí, de què fer i com actuar-hi, Meritxell, recordo una mica el que he intentat parlava abans en la primera part, que no sé si t'has mantingut amb el tema amb els advocats. Aquí tenim el treball a fer aconseguint de tots plegats, i torno a dir, és entre tots plegats i no vostre, sinó de l'Ajuntament en aquest cas, i d'aconseguir que tinguem implantat l'Administració Oberta de Catalunya, la capacitat de que en aquest cas tu, com a persona que estàs atenent a la ciutadania, puguis aconseguir via l'EACAT tota la documentació que la persona, no, que les altres administracions ja disposen d'ella, i que només haguem de requerir als nostres ciutadans aquella documentació que igual no tenim, com poden ser les notificacions judicials, acords de separació, manutenció i coses d'aquest tipus, però que tot el que és bàsicament que ja hauríem de tenir a nivell d'administració perquè la persona ho ha lliurat o perquè pel motiu que sigui, doncs ja ens ho hauríem d'intentar aconseguir. La realitat és que està complicat perquè per molt que algú intenti pressionar sobre el tema, la realitat és que és una obligació suspesa per la pròpia administració que fa la llei que obliga a que agilitzem els tràmits administratius d'aquesta manera, però després, davant la impossibilitat de que els ajuntaments es posin fil a l'agulla a implementar-ho, suspèn la norma. Per tant, tenim l'eina, però no podem reclamar-la. Per tant, no ho sé. És la complexitat. Aquí no sé si en algun moment amb els companys, companyes de serveis socials o d'oficina d'atenció a ciutadania, d'OACS, es poden arribar a acords intents amb l'Ajuntament de que pugueu en algun moment fer peticions a nivell puntual quan veieu detectar un cas de dificultat de que hi hagi algú que segur que està habilitat per altres temes d'ajuts, sobretot en companyes de serveis socials, que us puguin fer aquest tràmit, que us pugui fer aquest tràmit d'aconseguir-vos aquesta documentació per la via de l'EACAT. Però és el més que se m'ocorreix. D'acord? Vull dir, aquí, Toni, no sé si tens alguna cosa a afegir. Tots tenim deures a fer en aquest àmbit. Tots les administracions us haurien de poder habilitar per fer l'obtenció d'aquestes dades via EACAT. Recordeu que jo tinc com a deure i que no entenc encara com no ho ha aconseguit, encara que, al igual que n'hi ha un tràmit dintre de l'EACAT per sol·licitar documentació, per demanar un ajut urgent, un ajut a lloguer social, no existeix el tràmit específic per demanar aquesta mateixa documentació per al lloguer social obligatori o per la mediació hipotecària. Llavors, quan ho fem, hem que fer una miqueta de trampa, dir que és per un ajut al lloguer i utilitzar-lo. Això també estem treballant. També estem treballant per poder carregar part de la documentació en els vostres expedients, però, i al igual que des de l'agència hem fet un esforç i hem fet un pas endavant
en la tramitació d'ajuts al lloguer, doncs no és la mateixa la interfàs, els ajuts, que el de que el tota la resta, i llavors ens està sent complexa, s'està treballant, però no arribem a port, i espero algun dia donar-vos més bones notícies. Recordeu també que existeix una altra diríem, dificultat, perquè la documentació que s'obté d'ACAT o de PICA o d'aquests entorns normalment està habilitada o està pensada per tramitar expedients administratius, no? I no té la mateixa aparència que quan la demana l'usuari, amb la qual cosa, inclús una vegada obtés la documentació per aquestes vies, començarem a tenir problemes quan la traslladem a tercers, no? Propietaris i creditors, que no veuen la mateixa fisonomia que quan l'obté directament l'usuari i que poden renegar. És realment la major dificultat que tenim, i més en èpoques de pandèmia, on tots sabem que organismes estan col·lapsats i que no donen hora als nostres usuaris per obtenir-los, que les pàgines web on poden obtenir-los no funcionen o no donen aquest tipus de suport. És un problema, és un problema, i per exemple, per la moratòria hipotecària o per la moratòria lloguer, la mateixa norma considerava que amb una declaració jurada, no? Amb una declaració jurada d'entrada era suficient, en canvi per lloguer social obligatori aquesta opció no existeix, i hem de jugar amb les cartes que tenim. Si ens passa amb un cas amb molta urgència, sempre ho podeu traslladar als vostres validadors perquè intentem treure nosaltres aquesta documentació sempre que sigui possible. L'objectiu del servei des de sempre ha sigut intentar aconseguir el moment en el que només demanarem a l'usuari allò que l'administració no té. Però a totes les administracions, com bé ha dit el Miqui, estan endarrerides amb aquest objectiu, i malgrat els esforços que s'han fet en aquest darrer any de pandèmia, no hem arribat a la fita que tots ens proposàvem. Esperem en propers mesos poder-vos canviar aquesta resposta. Toni, a més, simplement aprofitar el comentari i reflexió que aquesta última que has fet sobre el tema de les dificultats en pandèmia, Meritxell ens tornava a comentar això, Pilar no feia, en aquest cas Pilar des de Viladecans, ens comentava la dificultat de que en aquest tema de Covid de recopilar certa documentació. Sabem que sobretot per temes com de l'Agència Tributària o del CP són estan realment complicats. Aquí, si es poden aconseguir via l'EACAT, és l'única manera que ho podríem fer realment, malgrat com està la situació. En referència a això, i perquè Meritxell em comentava que ella sí que té accés, però a l'EACAT, i perquè així ho present tots, un dels temes que ha comentat Toni és que, malauradament, dintre de les opcions per demanar la documentació, no hi ha una de mediació en temes d'habitatge o similar, un títol d'aquest tipus, però sí que, jo sé que comentaven des d'Ofideute i que algun altre company des d'algun altre punt ha fet servir, es fa servir l'apartat d'ajuts i subvencions, no? com a la petició per la que es fa servir l'aplicació informàtica, l'EACAT en aquest cas, incorporant l'expedient en aquest cas del CID sobre el que es fa que és el que fa referència al cas en qüestió i poder demanar el document. Sabem que no és el més adient, però de moment, si en algun moment teniu urgència per treure algun i teniu la possibilitat de fer-ho, una opció és fer-lo d'aquesta manera. I per aquí... Vale. Toni, sí, aquesta... A veure, vale, em pregunten, en aquest cas de Sant Boi, de que en cas de que s'obri algun expedient, de que es traspassi algun expedient de mesa o fideuta, si hi ha alguna manera de saber-ho. En aquest cas,
a part, ara no sé si s'està donant, vull dir, ara sí que s'ha donat abans amb els canvis, no? Amb el tema de la llei, sé que ens havíem tirat fet aquest pas enrere, no? De poder aprofitar la llei i tornar casos de mesa d'emergència cap a Ofideute, però sé que eren casos que havíeu gestionat vosaltres directament i no des del CIT en la majoria dels casos. La pregunta en aquest cas que ens pregunten és això, si en aquest tipus de casos, que suposo que algú s'haurà donat ara en aquests dies, si estaria bé que els poguessin fer coneixement, no fer retorn i coneixement als serveis socials i a les oficines locals d'habitatge implicades. Hauria de passar, no? Però jo pregunto... Contesto. Ah, sí. De moment continuem, ens continuen traslladat des de mestre d'emergència experients en el qual el lloguer social obligatori és vigent, per exemple, en demandes per impagament o en demandes hipotecàries. Si MESA detecta que es pot assolir el lloguer social obligatori en alguna sol·licitud, doncs serà traslladat a Ofideute. Això passa molt poques vegades. El traspàs al territori, als punts CITS, només es fa si ja n'hi ha un expedient obert en el CIT. I en tal cas, normalment s'informa, sempre s'informa per correu electrònic, i en l'expedient queda constància perquè el motiu d'obertura de l'expedient es modifica i apareix derivació mesa d'emergència, i a més queda reflectit a l'expedient de mesa d'emergència, diríem, germà. No? Els dos expedients estan vinculats entre ells i apareixen els números de tots. No es farà cap derivació de més emergència de cap expedient amb supòsit de lloguer social obligatori decaigut, evidentment, en aquesta situació. Però vosaltres sempre podeu veure si un expedient vostre té un expedient obert en més emergència perquè en la fitxa de l'expedient apareix el camp expedient de mesa i el número d'expedient de mesa que porta, que no podreu consultar, però que sempre es podrà veure que existeix. Jo us encomano a fer-me a mi les preguntes que creieu, perquè a quart he de deixar-vos per estar en una altra reunió. Jo ho dic. Vale. Aprofiteu. Aprofitem. Fem a l'inrevés. Ho fem molt més ràpid. Tinc algunes preguntes aquí que ja després mirarem amb tranquil·litat, però si voleu fer-les per anar més ràpid, per no traslladar, anar llegint jo i anirem més ràpid. Si de cas teniu l'opció d'aixecar la mà, vale, en aquest botó on diu reaccions, la part a sota, una mica al centre de la lletra, i si feu aquí, si aixequeu la mà, us vaig passant donant la paraula i us la vaig gestionant i així ho interpel·leu directament, feu la consulta directament i així Toni respon més ràpid, si voleu. Fins i tot els que ens heu passat escrites, que jo encara no he traslladat, que vull dir, sé que havia cautant una teva sobre un cas, si vols, pues, si vols comentar-la, aprofita i... Bones. Sí, bueno, és que avui mateix, perdona, que tinc el mòbil, m'ha vingut una senyora que, segons ella, diu que està, que té un contracte que el propietari l'ha fet verbalment, però no té ni contracte ni res. I el propietari d'aquest habitatge està en una situació d'execució hipotecària. Llavors, jo li dic, no sé des del servei del CIP si li podem atendre, perquè ella no té contracte. El problema el té el propietari, però no viu a l'habitatge. I, clar, llavors, ella no té cap notificació, no té cap carta, llavors la notificació tot és el propietari. Llavors, no sap si paga, no paga... I estem en aquesta situació de no sé si podem entrar a la sol·licitud del CIP per ella, que està com ocupant l'habitatge, però diu autoritzada pel propietari, o no. És un cas bastant raro. La veritat, no, saps? No és tan estrany com sempre. No és tan estrany. Diríem que és una pràctica habitual, és una estratègia. A veure, aquí
hem de considerar dues coses. En absència d'un escrit, malgrat que la LAU diu que un contracte de lloguer es pot fer verbalment i tindria igual vigència, el primer que hauríem de conèixer és si la contrapart, l'arrendador, té cap potestat sobre l'habitatge que arrenda, que crec que no tindrà. Perquè si està en procediment d'execució hipotecari, és molt, molt probable que hagi arrendat aquest habitatge amb aquest contracte verbal amb aquesta persona a posteriori de la subhasta. Amb la qual cosa, o quan ja s'havia iniciat un procediment d'execució hipotecària sense el permís del creditor. Per tant, el contracte, malgrat que estigués escrit, seria un títol no vàlid i el jutjat el consideraria no vàlid. Llavors, aquí tenim dues coses. Una, si aquesta senyora, el que hauríem de veure és que aquesta senyora rebi les notificacions que es fan a l'habitatge, perquè inclús que es presenti com a ocupant en aquest procediment. Perquè de moment el que s'està fent, si no veig cap altre document i si tenim una demanda i ella té una demanda que hagi rebuda, que ens la porti i obrim l'expedient, de moment el que veiem és un procediment de desnonament o d'intent de recuperació de l'habitatge contra l'anterior propietari. Que ja veurem si és el mateix que ha arrendat l'habitatge, que podria ser que no fos ni el mateix. I dintre d'aquest procediment de recuperació de l'habitatge hipotecat, en algun moment s'haurà de fer una peça a banda per fer fora els ocupants reals. No sabem si això ja està passant i s'ha enviat una notificació que l'ha pogut recepcionar o no per llançar els ignorats ocupants. Això estaria molt bé que aquesta senyora s'adrecés al SOG per saber si n'hi ha un requeriment o una notificació d'autodellançament sobre els ignorats ocupants d'aquell habitatge. Perquè llavors sí que l'afectaria directament amb ella, perquè seria ella aquesta ignorada ocupant. Per tant, en aquest cas, de moment ella no, si no tenim més documentació, ella no tenia dret en aquest moment a un lloguer social obligatori, però sí que la podem intentar veure d'anar assessorant perquè demani, per exemple, si està afectada i assisteix aquest auto, que no és el primer que hauríem de conèixer, per demanar la suspensió. De moment, en l'auto contra el propietari, ella no hauria de ser llançada. La comitiva judicial s'hauria de presentar en l'immoble a fer fora el propietari, el demandat, constatar que allí viuen altres persones, intentar prendre nota de quines són aquestes persones e iniciar aquest auto de llançament de les ignorats ocupants. Però cura, perquè és possible que ja s'hagi fet i nosaltres no ho sapiguem. És important que a veure si això ja s'ha fet i no ens ho estan manifestant, o s'ha fet i no estava. Per la qual cosa estaria molt bé que aquesta persona s'apropés al Servei d'Orientació Jurídica per preguntar en quina situació està el procediment de desnonament sobre l'habitatge que ocupa. Ja se sap que si es manifesta es podria presentar en la causa i s'hauria d'identificar, i és un problema que el seu advocat o no vulgui considerar que es presenta en la causa com a afectat o no. Això ja seria una estratègia de defensa. Però no és una qüestió tan estranya com hi penses. Ja passa moltes vegades que n'hi ha una cadena de trasllat de les claus amb contractes ficticis de lloguer. Toni, et preguntant a col·lació d'això només com a punt i et deslliurem, diu, però cal veure que qui figura, no, com a propietari al registre, no? Si encara no és propietari, és propietat del gran tenidor, una mica... Perdó, en teoria la nota... Si encara no és, però no és propietari. A data d'avui, la nota simple encara surt el propietari. El propietari original. Sí. A veure, aquí, si encara surt el propietari original, el que ens tenim davant és un procediment d'execució sobre aquest propietari en el qual
La propietat encara no ha estat transferida judicialment al nou tenidor, que seria el creditor, i per tant, una vegada, o sigui, estem en un procés, la senyora pot estar una miqueta tranquil·la, una vegada sigui, se realitza aquest canvi registral, el nou propietari haurà d'impulsar en el jutjat la recuperació real de la possessió de l'immoble, habilitant aquest auto contra els ignorants ocupants. O sigui que, en aquest moment, això, l'horitzó que li podem traslladar a aquesta senyora és que agafi totes les notificacions judicials que arribin a la seva bústia per anar marcant el temps, però que en els propers mesos immediats no serà llançada ella directament, però que es mantingui sempre a l'espera d'això. I que si es torna a fer la norma, doncs que vulgui impulsar ella directament doncs, la seva regularització via aquesta nova dret de lloguer social. I l'únic problema, no, Toni, és que si vol fer valdre el contracte verbal, entre cometes, no? Si fos de dret a llei i el volgués fer valdre, la dificultat és certificar que existeix. No sé, bueno, maneres de certificar-ho com a molt deu haver-hi, com a mínim, si el pagament s'està fent en transferència, no? Si el pagament del suposat lloguer s'està fent en transferència i no mà i coses d'aquestes, però s'han de buscar mitjans de prova que en aquests casos que pertoquin. Bueno, en teoria ella està pagant el lloguer mensual, l'únic que no sap aquests diners, si van destinats al propietari o quina compta, perquè li han facilitat una compta. Clar, però és que ja hauria de preocupar-se per saber qui és el propietari d'aquesta compta. És clar, no pagar simplement perquè és la que li han donat. Jo, si t'ho dic d'una altra manera, si voleu, jo us dono una compta amb IBAN inclòs perquè pugueu fer transferències dels ajuts que us hagin... que us traslladin a l'Ajuntament. Després, si és el meu compte particular o no, encantem-me, vull dir, amb tota... Vull dir, és que tot, hem de ser una mica curosos. Per tant, és això, si li donen les dades completes a l'Ivan, la seva entitat financera, quan va fer la transferència, li ha de dir qui és el propietari. Això són dades que apareixen en els sistemes informàtics. Vull dir, per entendre'ns, vull dir que entenc el que dius, però que s'ha de poder resoldre. La dificultat és això, certificar-ho de manera el contracte verbal que també ens preguntaven en aquest cas, Anna des del Baix Llobregat. Toni, no t'allargo que et pegaran i si és per mi a sobre o el servei ho trasllado també. I ha obert que aneu a la recerca per nom i finom i allà poseu les dades d'aquesta persona per veure si us informa de quin expedient té obert. En cas de que no ho faci o li traslladeu als validadors la consulta o me la traslladeu a mi, que la gestiono amb Ofideute i així podrem detectar. Sempre a posteriori, és veritat, Mònica, que tu també ho deies en el correu, malauradament, de que aquest cas de mes ha passat cap al CID. Però vull dir que abans de... que l'única manera és això, els usuaris, doncs això, hem de tenir present que si han estat en mesa i els han derivat, que possiblement els atendran des de Barcelona i no els atendrem nosaltres des de territori. A veure... havia per aquí... Victòria... Victòria ens fa una reflexió de que en el tema de la documentació és veritat que diguem-ne que hi ha documents que són susceptibles de no aconseguir-los mai, que són dificultosos, que costen i que tenim usuaris que són més i menys responsables. Malauradament és veritat, amb això hem de conviure. Sobretot abans, si heu estat, que jo feia amb el bloc dels advocats, feia referència a documentació i a tenir present el recordatori de que no és el mateix la documentació que demanem fins a les
durant l'assessorament o fins a que tanquem un assessorament amb el ciutadà, fins a aquella com la documentació que fem servir a partir de que comencem a negociar. No? Recordeu, sabeu que sempre quan hem fet la formació, l'intent és intentar fer-vos veure que com nosaltres, teòricament som un servei d'informació, assessorament i intermediació, que no hi ha una obligació d'arribar-hi a una negociació amb un gran tenidor o a una entitat financera, sinó que poden passar moltes coses i quedar-nos en assessorament, que quan demanem documentació al ciutadà, l'estem demanant informació. No cal que sigui documentació ni que costi calés quan pensem en escriptures que hagin de demanar còpies o similars, o no cal que estiguin autenticades o certificades i que tinguin dates de caducitat. Perquè si li fem un assessorament i no anem més enllà i mai arribem a una intermediació, és un temps igual que han perdut donant voltes per demanar aquesta documentació, aconseguir-la, o un cost que han tingut econòmic que no ha servit, entre cometes, per res, més que per tenir aquest document que havien perdut o extraviat i que haurien de tenir a les seves mans, per un costat. Però per l'altre, sí que és veritat que tenim el problema de quan treballem la proposta, enviem la proposta a les entitats financeres i a partir d'aquí els enviem la documentació pertinent perquè ells valorin. I que a partir d'aquí, normalment, és documentació, diguem-ne, certificada i amb data de caducitat. Són dos temes diferents. Sempre hem d'intentar treballar de la millor manera per l'usuari en això, intentant recordar primer aquests dos temes. En el tema, sobretot durant la fase d'assessorament, que sempre hi ha la possibilitat d'intentar, doncs, amb algun altre document substituir ni que sigui parcialment a la documentació que no ens presenten. Però sobretot això, sobretot intentant evitar que el cost econòmic. I en el tema de ja no només la dificultat per aconseguir-lo, sobretot ara, com hem vist i hem comentat en el tema de Covid, per a aquelles persones que no són responsables de si mateixes, per dir d'alguna manera, doncs si no són responsables davant nosaltres perquè els ajuden en un fet tan important com ajudar-los a no perdre casa seva, és que no podem fer més. Recordeu, jo sempre ho dic amb tot el carinyo, no amb maldat, sinó que l'atenció per l'usuari i la bona feina va per davant. I la pràctica ho demostra, que ja ho feu. Eviteu ser... Una cosa és tenir empatia amb els nostres ciutadans. És una realitat. És impossible no tenir-la quan veiem les situacions que tenim davant. Però a la vegada hem de saber mantenir aquell distanciament suficient com per no acabar sent hipocondríacs, per no morir de la mateixa malaltia, per no acabar angoixats. Sé que és una dificultat i, de facto, hi ha molts cursos de formació específics per a aquestes situacions, per a aquests temes, en altres àmbits més angoixosos com és el nostre tipus de servei, que nosaltres des de Diputació alguna vegada hem fet, alguna formació, petita formació en aquest tipus, i que no sé si amb el temps recuperarem i repetirem. Però sobretot això, nosaltres donem suport a una persona que el primer que ha de ser és proactiva per ajudar-se a si mateix. Nosaltres som els seus tècnics de capçalera, el seu reforç, qui coneix la normativa, qui els hi podem ajudar que no els enganyi, però qui han d'actuar sempre són ells. Que tenen dificultats, el més que podem fer és el que parlàvem abans. Si tenim capacitat des de vies d'administració oberta, via telemàtica, d'aconseguir-ho nosaltres, perfecte. Si no, malauradament és amb el que hem de treballar i davant el dubte en algun document parlem amb, o parleu amb nosaltres o parleu amb Ofideute, amb el validador, per clarificar, ostres, doncs aquest és difícilment ens ho portarà o es retardarà molt, què podem fer? I segur que al final intentarem trobar alguna via de solució per poder tirar endavant i alhora, entre cometes, cobrir-nos mitjanament les esquenes d'entrar en els bucles de continu de demanar o aconseguir documentació que va caducant i que s'ha d'anar substituint en un expedient. Vale? Vull dir, no us puc donar una solució màgica perquè malauradament no existeix, però sí que som totalment conscients. Des del Prat, va, Núria, tinc aquí un parell i passo paraula a Mònica, que no me n'oblido de tu. Des del Prat ens comentaven que tenen habilitada el via oberta, però en aquest cas, bàsicament, per dades d'ECAT i similar, si ens valen format certificat, en format Excel, ho veig difícil. Suposo que ha de ser el petit certificat que tregui la màquina, que el validi com el doni, però
però la certificació no com a purament, llistat. Ho consulto amb Antoni, ho trasllado, però la lògica, perquè és que acaben demanant-nos dades certificades, per tant, ha de ser algun document que faci aquesta certificació i, si, i en un Excel difícilment la, ho tindrem per poder traslladar-lo a l'entitat financera. Vale, malgrat que sé que cos, com ens explicava, ahir m'explicaven que, per exemple, el CP, soc conscient i aprofito i us ho trasllado, que si no, no hi ha cap ajut, si no, no està tramitant cap pagament, no hi ha cap tributació cap a una persona, no emet un certificat de nul, no?, de que aquesta persona no està rebent cap pagament des de, des del CP, sinó simplement dona un informe en pantalla i prou. És que no ho certifica. Clar, llavors, com certificar-ho? Els companys de Fidelta ahir pues, traslladaven que una de les opcions, com a mínim per tenir-ho i poder traslladar-ho, una altra cosa és després veure que, fins on arribem, és fer una captura de pantalla i que la hi traslladeu. Clar, impossibles no podem fer. Si la màquina no emet un certificat, no, vosaltres no us ho podeu inventar. Pues recopilem com a mínim aquesta informació perquè quedi constància que la tenim és aquesta i traslladem-la d'aquesta manera. I us ho poso com a exemple. Però vull dir, malauradament és el que, en el que haurem de treballar. I Meritxell de Martorell, davant un cas que abans m'han comentat internament des de Mollet i que et dic el mateix. Soc conscient, ens trasllada la dificultat en aquells, ja no només en aquells punts d'atenció que sou municipals i que només ateneu a ciutadania del vostre municipi, sinó en aquells que sou supramunicipals i tracteu amb d'altres i, per tant, heu de tractar amb tècnics no només de serveis socials vostres, per sempre, sinó d'altres municipis, el constatar que el personal d'aquests municipis coneix poc el CIT i normalment també coneix poc el tema de la realitat i les normatives d'habitatge i tot el que es envolta al CIT i al servei. Nosaltres estem oberts, ara Susana, que la tinc per aquí, em maleirà, però ho dic de broma, però em maleirà perquè també l'ofereixo amb ella, m'ofereixo a mi, però l'ofereixo amb ella, a que ens interpel·leu i que, pues, que muntem sessions informatives amb aquests municipis. Jo el que us demanaré és que la pota de coordinació la feu vosaltres, però ens dieu, ei, hem parlat amb aquests ajuntaments i estaria bé seure'ns a fer una reunió d'una xerrada amb els serveis socials, amb Consum, amb l'OAC o amb no sé què, de tal, tal, tal i tal municipi. Trobem una data, una hora, parlem una mica de què cap a l'interès, de cap a on es focalitza aquesta conversa, si és molt genèrica o va bé cap a un tema en concret, i la traçadem i intentem fer aquest tipus d'informació. L'hem ofert sempre i des del principi i l'anem fent. La veritat és que ens ho demaneu poc des dels ajuntaments. Ara també demà podem morir d'èxit i dir-vos que ens ho heu demanat 50 i que no ens arribem, però la realitat és aquesta. De moment ens arriben poques peticions i les que ens van arribant les anem tirant endavant. És un tema, és veritat que estem d'acord amb vosaltres, que aquesta manca de desconeixement també fa que no ens arribin tots els usuaris que ens havien d'arribar i que ens arribin en unes condicions que potser no són les més adient, sinó que ens podien arribar millor. Per tant, de moment, ara de moment, nosaltres el que ho podem és oferir-vos això i ho posem a la vostra disposició. Sí, Miqui, si em deixes que sí, intervingui sisplau. En aquest incís que aprofito doncs, per dir el que he dit abans, no? A nivell de serveis socials també la coordinació amb els tècnics i tècniques de serveis socials. Correcte. En aquest sentit, voldríem aprofitar, que passa que aquest temps ha estat molt difícil i per la Covid no ens hem pogut reunir de forma, diguéssim, natural. I hem fet el que hem pogut, no? Anar pagant foc també amb tot el tema de l'augment d'increment exponencial d'expedients, que això ha fet retardar tot plegat i, a més, amb les dificultats tècniques que pot tenir no poder fer reunions in situ, però sí que és cert que ja fa mesos que ho estem comentant, tu i jo com a mínim, en el sentit doncs, que a partir, segurament a partir de després de vacances, no? Jo ja, per posar-nos realistes del tot, no?
a partir de setembre segurament podrem començar doncs, a retrobar-nos de nou, no? I a veure si ens ho permet la situació actual, i retrobar-nos i fer aquestes reunions de coordinació amb el màxim d'agents possibles i molt localitzades també a territori, perquè això ens està faltant i us està faltant a vosaltres i ens està faltant a nosaltres. Nosaltres també. Veiem que se'ns en va doncs, una mica, però segurament la sensació és molt, diguéssim, és molt natural, no? O sigui, això perquè és que la situació doncs, ens ha agobiat a tothom i és la conseqüència, no? Directa, però com a mínim, en el moment que puguem ja establir-les i enquadrar-les, sobretot en aquells punts que directe o indirectament sabem que poden haver-hi o hi han hagut o existeixen encara dificultats, doncs segurament seran els primers i després anirem fent fins a arribar a la totalitat dels punts, no? I sentir-nos tots còmodes i tots una mica més a prop, perquè ara mateix estem tots una mica, tot això ens ha allunyat. I en aquest sentit era el que bueno, volia comentar en l'estil del que deia el Miqui. Mercè, Susana, és veritat, a nosaltres, diguem-ne, a nosaltres una de les coses que ens angoixa, i la paraula és aquesta, és saber que estem perdent el contacte, la relació amb vosaltres, aquest suport més de proximitat que fins ara durant molt de temps hem aconseguit mantenir i que creiem que és essencial perquè tot funcioni bé i que no doni sense... No, que sempre tingui la sensació que estem al vostre costat, que és una realitat, però que de vegades no es veu suficientment, sinó, en comptes d'una situació en la que esteu allà sols i soles davant el perill. No és aquesta la nostra voluntat, no és el nostre tarannà mai, i per tant ens angoixa i estem intentant recuperar tot aquest tema, tot aquest treball per poder donar-vos més suport i que si ho noteu. Si faig un comentari dels temes i et dono la paraula a Mònica, ja no tinc més estona amb la mà aixecada. Xari, des del Consell Comarcal, també ens comenta que ells internament, també des del Consell, hem fet reunions grupals a habitatge, serveis socials, perquè des de, també el personal de serveis socials estigui al coneixement i tingui novetats de les novetats de matèria d'habitatge. Per tant, també és una bona praxis, no? O sigui, a part del que us oferim nosaltres, que doncs, si us engresqueu a intentar fer-ho internament, també cap problema. No us ho demanem que ho feu, vull dir, sinó que si us veieu capaços perfectes, sinó que ens teniu al vostre abast. I, sisplau, Mònica, que ja portes una estona. No, bueno, era en relació a lo que s'ha comentat abans, que si anava a la comitiva judicial, perquè de vegades hi ha casos d'aquests i que, bueno, finalment sí que contacten amb l'ignorado ocupante, però després aquest ignorado ocupante ha marxat, hi ha un altre, vull dir, aquests canvis, no, bueno, de l'interessat en realitat, si la comitiva judicial, és que m'ha semblat sentir-ho, la comitiva judicial va i no està, doncs, la persona denunciada, representa, o sigui, de les altres persones que hi siguin allà en aquell moment, com quedaria la situació? A veure, depèn. Si en el grup queda algun company d'advocat, li agrairia després que em doni suport, però trasllado. La idea és, tu tens una denúncia i la denúncia ha de ser contra una persona, sempre que una persona reconeguda. Per tant, si aquesta part... Imagina't que venen a casa meva a fer-me fora a mi i es troben algú que està visquent. Doncs aquesta persona no ha de donar entre cometes raó. La lògica és que li doni a la comissió. Però em dir que és el seu habitatge i que ja no he vist jo, per dir alguna manera, en té prou. I la comissió no podia fer res. Hauria d'encetar, el procediment s'hauria de posposar fins que se'ns reconegui a la persona que està visquent en el meu habitatge, no? Que ara mateix és un desconegut, no? És un ignorante, no? Com és això? Un ignorat, ara no surt la paraula. No, un ocupat, ignorat ocupant o una cosa així. No? Ignorados ocupantes. Una altra cosa és el que mitja s'ha acabat de dir. Tu imagina't que la denúncia està posada contra la persona que era resident a l'habitatge, persona o persones, que és conegudes, més los ignorados ocupantes. Tu al mig s'ha començat a dir i si han canviat els ocupants, els ignorants ocupants, no, los ignorados ocupantes, pues son ignorados ocupantes. Com estan indefinidos, da igual qui esté.
els faran fora. Una altra cosa és que els ignorados ocupantes s'hagin personat al jutjat coneixent el procés, perquè teòricament les notificacions arriben a l'habitatge, i si s'han donat per interpel·lats amb alguna comunicació del jutjat i s'han presentat davant el jutjat i s'han personat allà per identificar-se, per dir, ei, los ignorados ocupantes somos Pepito, Juanito i no sé qui, amb aquest DNI, no? Noms, cognoms i DNI. Llavors, ja no són ignorados ocupantes, són persones físiques i, per tant, si hi ha hagut aquest canvi, si aquests, aquests que es van presentar al jutjat i que ara ja no hi són a l'habitatge, hi ha uns tercers, tornaríem a la mateixa situació d'ignorados ocupantes. Però si, però si hi ha la indefinició, si ningú es persona al jutjat, entenc que d'igual si hi ha canvi o no d'ocupants, si hi ha rotació d'allò de cames calientes, per dir d'alguna manera, aniran fora, perquè tots són indefinits. O sigui, el que no és no deixaran a ningú dintre l'habitatge, per dir d'alguna manera. Però, ja, però de totes maneres, t'ho acabo de consultar, no sé, ja t'ho dic, no sé si queda algun company o companya advocat per traslladar-ho, però després, quan us fem un retorn, us ho confirmo. Però pel que tinc entès, va en aquest sentit. Bon, sí? Qui et... Felicitats. No, perdó. M'acaba d'arribar el RAM de Barcelona. Vale, perdoneu. Vale. No, que se'n colava a veu i dic, pensava que estaven parlant amb mi, com justament us estava interpel·lant a veure si hi havia algú, dic, espera, que igual parlen amb mi. No era el cas. No sé si teniu algú més preguntes a fer. Dubtes en el dia a dia... problemes, no sé com veieu doncs, el tema d'aquest, de quines necessitats, on trobeu que teniu doncs, potser més necessitat per poder fer la feina de vegades, doncs això, si hem el que us deia abans, si hem detectat la documentació que us han de portar, si hem detectat si és un cas d'un OFI 1 o un OFI 4 per dir una bajanada, si és urgent o no urgent, de com a lo millor doncs, habilitats per extraure la informació necessària per traslladar, evidentment, a l'advocat. No sé, digueu-me, també us agrairia si ens traslladeu qüestions d'aquest tipus que ens pugui donar ajut a donar-vos algun tipus de suport adient en aquest sentit. No sé si teniu... ara mateix algun tema en qüestió. O si teniu algun Miquel? Dubte de processos, casos... Sí, digues. Em sents? Sí. Sí, sí? Sí. Bueno, a nosaltres, la pregunta que jo tenia i el que està comportant més feina ara mateix és el tema d'ocupació i quan intentem obrir la fitx, bueno, abans d'obrir sí. El tràmit a l'Ajuntament i tal, clar, nosaltres el problema que tenim és quan hem de demostrar l'històric. Llavors, moltes famílies es queden fora perquè no els podem atendre des del servei. Llavors, això sí que hi ha hagut un creixement bastant alt, però que realment no, ja no es podem. Si és un tema de desnonament, sí que el derivem perquè podem fer les gestions corresponent, però amb altres gestions ja escaparem i ho derivem a, serveis socials perquè no els podem atendre, perquè no ens poden facilitar l'informe d'exclusió residencial. Llavors, això ens comporta a nosaltres feina i dir-li l'interessant aquest problema que es troba ara mateix. A veure, t'agafo el comentari, t'ho agafo per dues bandes, per traslladar-ho, davant del tema d'ocupacions. Un, el tema del propi de l'informe municipal preceptiu i necessari, perquè recordem que atenem els casos d'OFI 4, els casos d'ocupacions sense títol habitant, els atenem com si el decret 17/2019 estigués vigent, vale? I, per tant, necessitem aquest informe, això és un. I una altra, la dificultat, com has dit, l'històric. Jo pensava que em deies el padró, i per això et deia. I agafant-ho com a informació tema padró. Si és informació tema padró, aquells municipis que encara tinguin problemes amb padronar després de tots els avisos que els han donat en moltes ocasions des del govern de l'Estat, des de l'INE, des dels jocs pertinents de que hi ha una obligació, es poden trobar tard o d'hora amb un expedient disciplinari i amb multes, però això ja els hi vindrà. Sempre hi ha mitjans de prova. Si fos el cas aquest tipus, recordem, sempre hem de poder
o intentar trobar mitjans de prova. Ara, en l'informe municipal, és veritat que és un tema candent de per què demanem, no, o seguim demanant l'informe municipal. Bàsicament perquè bàsicament la idea és la que us ha comentat, la idea argumental que us ha comentat el Toni, perquè estem treballant en aquests casos que considerem que si la llei retorna tindrien llet al lloguer social obligatori. Per tant, és la, per això es demana aquests informes. Sé que des dels serveis municipals i en la part que pertoca als serveis socials, la part que els ha de, que pot, del servei municipal que pertoqui, però en especial els serveis socials, doncs pot ser una punyeta en algun parlant en plata en algun moment determinat en haver de fer aquests informes. Però tinguem present dues coses. Una, perquè algú sempre algú ha fet la reflexió, es podria fer des del propi CIT, podria fer, simplement recollir la informació. Si recollim la informació, acabarem preguntant-li a totes aquelles persones que no han fet l'informe, però que tenen la informació. O sigui, per tant, de tenir-la, o sigui, de que ens facin l'informe, a traslladar-nos la informació a nosaltres, quan els interpel·lem no hi ha gaire pas per un costat. Dos, perquè després ni que nosaltres ho tinguem, no val, per negociar ara en la situació d'avui valdrà. Demà, si torna a haver-hi una llei que recupera l'articulat del decret 17/2019, no valdrà per res i l'haurem de tornar a demanar. I tres, perquè sense acritud, com diria algun altre exministre del govern, president del govern, perquè si no ens fan aquest informe i, per tant, nosaltres, malauradament, hem de tancar l'expedient com que no el podem atendre perquè ens falta aquesta documentació, que és, pot ser una realitat, doncs perquè aquesta gent acabarà directament sobre la taula de serveis socials i mesa d'emergència i l'obligació de reallotjament. La història és, potser és més eficient fer un informe i d'això intentar gastar l'última bala prèvia a posar aquesta gent a tota la feinada de mesa d'emergència, que el discutir-nos, i ho dic amb tot el carinyo, vull dir, entenent la situació i la problemàtica que tenim tothom en relació a aquest informe, perquè és un tema que no ha estat mai pacífic des de l'inici i culpar-la té l'administració, no, el legislador en aquest cas, per no redactar-ho de manera adient, dir que com és ha de ser l'informe, qui ho ha de fer i fer el modulari, que seria el fàcil, i dir que li pertoca i quedaria resolt, no a gust de tothom, però quedaria resolt la problemàtica. Però dit això, jo crec que és interessant perquè estem intentant evitar una càrrega de feina al servei social, sí, és l'informe, però és evitar-li una possible càrrega sobre i una pressió sobre ells mateixos demà. Potser ho és d'aquí a 3 mesos perquè ni tinguem llei ni haguem aconseguit negociar en favor de l'usuari un resultat positiu, però com a mínim li estarem diferint la càrrega de feina en el temps amb el que la podran absorbir de millor manera. En el pitjor dels casos, el que estem fent és ajudar-los a que la feina els arribi d'una manera més fàcil de que la puguin treballar. I aquesta és la pitjor manera. De la millor manera és que puguem arribar nosaltres a una bona solució, a un acord, i per tant amb ells no els hi arribi cap càrrega de feina. Per tant, jo crec que l'Ajuntament, els ajuntaments en general, haurien d'entendre i haurien d'assumir el cost de feina que suposa aquest tema dels informes, malgrat tota la problemàtica que hi ha al voltant, ja no ara amb la llei de caiguda, sinó abans fins i tot. Però amb això és que malauradament no podem lluitar, Cautar. Aquí ja és allò de... jo no mandé a mis barcos a luchar contra los elementos. Nosaltres podem assumir des del CIT d'allò que som responsables i del que tenim capacitat de modular i articular. Del que depèn de tercers, si estan o no disposats, és igual que no podem fer-nos càrrec de la resposta de l'entitat financera, no? O del gran tenidor. Doncs aquí, malauradament, és el mateix. Només dic que ho entenc, que ho tenim molt present, però que no tenim cap solució, només que parlar i parlar quan ens trobem en algun d'aquests casos amb els serveis que pertoquen que han de fer els informes, a veure si són capaços d'entendre'ns, entre cometes,
i podem arribar a algun consens. Jo, si en algun cas és molt punyent o en alguna situació on teniu algun municipi molt bloquejat i voleu que intentem tenir una conversa, la podem tenir, però serà, vull dir, però no, més que parlar-ne, no, també us dic que tampoc podrem fer gaire cosa més ara mateix que intentar parlar-ho i consensuar-ho i coordinar-nos en algun moment. Però que sí, tens tota la raó d'aquesta temàtica i d'aquesta problemàtica. No sé, jo no tinc més temes, perquè és veritat que no sobre la taula preferents només, sinó que no teníem nosaltres, sinó que bàsicament això, en aquest cas, proposar-vos que ens llanceu reptes i el que ens hem llançat nosaltres mateixos i hem posat sobre la taula de voler recuperar reunions, i espera que tinga Maria. Maria, sisplau, digue'm, a part de renyar-me del tema bústia, que ja no, que prefereixo, d'aquest tens un, no, no tens un cafè, tens un sopar pagat, que tu, i això ja quan vingui a casa teva, això ho arreglem entre tu i jo, perquè no hi ha manera. Ho sento. Tenim temes informàtics que semblen decimonònics en el segle XXI i que la mà dreta i l'esquerra no se saben a parlar, i una cosa que és molt tonta, no la portem més d'un any i més de dos que no aconseguim solucionar. Però, per tant, només demanar-te excuses per la part que em toca, Maria, i ara, digue'm, trasllada la pregunta o dubte o parlem, o digue, sisplau. Bueno, el tema aquest del correu ja l'he deixat. Vull dir que consti que ja l'he deixat. Corramos un tupido velo. Exacte. No, jo volia demanar una cosa només. Digue'm. Vosaltres teniu algun document així que sigui una mica amè i fàcil d'una pàgina, per exemple, per passar-ho a les treballadores socials? Perquè a l'Ajuntament de Manresa en devem tenir una trentena entre treballadores i educadores, perquè elles sàpiguen ben bé qui poden derivar cap a nosaltres, cap al sí, si està dintre d'aquells barems, no? Perquè, clar, ens estan enviant document. Mira, ha vingut el senyor amb aquest document. Blum, t'envien el document. Busca. Tampoc saps massa com orientar. I, clar, que si elles ja tinguessin, no ho sé, no? Tot el que són lloguers que no s'han pagat. Els acabats, no, els no sé què. Teniu alguna cosa? De la manera que tu estàs demanant, no. La veritat és que és un dels temes que teníem per sobre la taula per conversar amb no només amb Susana, sinó amb Antoni Algaba, per intentar fer quatre ratlles d'aquest tipus. Perquè ells sí que en algun moment van intentar fer una, fins i tot una mini pauta d'aquelles quatre preguntes que s'haurien de fer algú quan ens ve per primera vegada en l'acollida del servei. I juntament amb el tema aquest que comentava d'intentar fer un recull documental de tots els models, de tots els papers que arribem a tocar durant l'atenció d'un cas i tot això, estem intentant mirar, o la idea era mirar també de crear aquest petit document que al final pugui circular. Perquè en alguns casos hem fet tríptics i fulletons, i tu que portes molt de temps has vist algun, però tampoc són lo suficientment interessants de cara als serveis tècnics com per traslladar-ho d'aquesta manera. És més adient de la manera que tu estàs dient, que estàs posant exemples. Mira, clarament aquests casos ho són, això ho són, aquells podria ser que sí, podria ser que no, doncs passa-m'ho allò. Mínimament intentar fer una coseta d'aquest tipus que té la seva amiga, perquè la ciutat ja ho saps, en les dificultats de les casuístiques que toquem, està realment per fer, almenys nosaltres no ho tenim. Però és un tema que volia recuperar amb Antoni i veure si ens ho posem sobre la taula entre tots plegats i d'intentar fer-ho, perquè és una d'aquelles coses que es necessitarà. Vull dir que com a material informatiu o de circulació ha de poder funcionar mínimament. Estem d'acord. Prenc nota del tema, que ja ho tenia, però més, ara és més explícitament, i us direm, ja ho intentarem anar a informar-vos amb el temps, dir-vos alguna cosa de si anem avançant amb aquesta història. I si ho fem adientment en temps i forma, que ja serà una altra dificultat. Però prenc nota, és una bona idea, una bona reflexió, Maria. Bueno, és que, esclar, també ens entren molta gent que són substitutes, i clar,
Llavors, potser seria més fàcil que tothom tingués un document que digués, bueno, en aquest cas no cal ni que l'enviï, perquè t'acaben enviant que perdem tots els ara... temps. Són propietaris físics. Pensa que m'ho han demanat ara fa no pas gaire també d'Arenys, per això dic que ho tenia present, perquè fem la substitució de la persona que fins ara feia de SAC i, per tant, des del municipi també m'ho demanaven. No només per aquesta persona, sinó per les companyes, per aquesta persona perquè jo l'acabaré fent formació o ho farem des de Diputació, sinó per les companyes que puguin durant el temps en l'interim haver de donar suport i pel personal de serveis socials. O sigui que ja et dic que sé que és una necessitat comuna i, per tant, ens prenem nota i intentarem a veure si... Si us podem, Maria, si us podem fer alguna coseta. Digues, Susana. Sí, perdona. Maria, molt bona idea. I més, ens plantejarem doncs, un tipus de document d'aquest estil. Segurament, davant de certes situacions, es podrà fer alguna consulta fins i tot a Ofideute per veure si aquell perfil de persona doncs, podria ser susceptible d'acollir-se al servei, perquè tingueu un document intern que pugueu doncs, fer servir i que sigui molt més àgil i que no ens perdem, diguéssim, davant situacions que no sabem si sí o si no. I llavors, si sabem la resposta més o menys immediata en aquell document i si no, poder fer la consulta ràpida, doncs poder atendre amb més, diguéssim, qualitat aquell usuari o aquella usuària. O sigui que totalment d'acord, la recollim com a consulta i demanarem als Reis segurament, doncs, a veure si ens ho porta, i a veure si podem gaudir doncs, d'aquest document el més aviat possible, perquè a vosaltres us anirà molt bé i el servei en general se'n beneficiarà moltíssim. Gràcies. Gràcies. No sé si teniu alguna coseta més que ara vulgueu traslladar o que volem compartir, que us puguem resoldre. I si no en teniu, sapigueu que sempre estem al vostre abast, tant Susana com jo, que ho sapigueu. No, estava mirant mans aixecades, és Maria, que encara la tenim per aquí. T'ho trec, Maria? T'ho treus? Vale, ja està. Doncs, si no teniu cap qüestió més, bàsicament estem en el temps ja que havíem previst de tancament. Jo, per la meva part, donar-vos les gràcies per haver assistit, per haver participat, per la feina que feu, per aguantar-nos a tots plegats, no només als usuaris, sinó després als que estem darrere, que a part us anem fent preguntes de tant en tant o demanant coses, o de vegades ens les demaneu i no aconseguim poder traslladar-vos-les de manera eficient, però que sapigueu que aquí estem. I simplement, doncs, com comentàvem amb Susana, que seguirem, us farem retorn, incorporem documentació a aquest tema i que, com ella diu, a partir del setembre, perquè abans serà impossible, intentarem recuperar converses i temes por ahí pendents i anar treballant-hi tots plegats. Susana, sisplau, fes tu el tancament dels honors del tancament de la sessió. No, en el mateix sentit que dius, doncs, molt agraït per les aportacions, sobretot, que són molt importants i bueno, un altre cop lamentar doncs, que no hem pogut veure'ns durant aquest temps perquè hem anat com hem anat i tot s'ha dificultat tot molt a tots els nivells, però que aquestes reunions serveixen doncs, per intentar millorar el que és el dia a dia del servei i el que finalment repercuteix en la ciutadania i en tothom en general. I molt agraïts per això, per les aportacions. Nosaltres prenem nota de tot. Després els caps fan el que volen, però nosaltres fem el que podem i traslladarem tot plegat per veure si podem millorar i podem agilitzar processos que de vegades tampoc depenen de nosaltres i depenen de tercers, però bueno, això de la idea del document aquest intern de treball serà molt important i serà un tema que traurem després d'aquesta reunió. I bé, res més a dir, molt agraït i a continuar endavant i que, bueno, que millorem el que podem tots al servei. I per aquells que malauradament acabareu, avui ara em malaireu, però us ho faig des del carinyo, que ja tots els que em coneixeu ho sabeu,
allò, el mi más sentido pésament per tots aquells que haureu de combregar amb la convocatòria d'ajuts que ja va sortir publicada de la Generalitat i tindreu una sobrecàrrega de feina meravellosa a part de la que porteu en el dia a dia. Només ho puc dir així perquè és l'únic tom que em surt perquè, déu-n'hi-do, no, encara no tenim amb aquests problemes de temporalitats i de feines que se'ns van carregant a sobre contínuament. Aquí sí que els ajuts els hi demaneu als companys de l'Agència de l'Habitatge, que són els que hauran de fer-ho. Però sí que ho sento. Sento que sé que ara us venen també dades complicades, dades complicades. Per tant, simplement abans de dir-vos adéu, recuperar el que has dit, el que hem comentat abans. Qualsevol neguit, qualsevol dubte, ens